La Sant Francesc, però com que hem tingut aquest procés d'obres, s'ha passat allà a la zona de l'IMAC, a Blondel, i allí el que es fa és bueno, pues, donar a conèixer tot el tema del comerç just, es fa durant tot el dia pues, festivitat, animacions per als nens, una mica de difusió i venda del que és el comerç just. Llavors l'Ajuntament finança una part d'aquesta festa perquè tota la ciutadania pugui conèixer què és el que s'està fent. Això sempre es fa un dia cap a la primavera, no? Sí, no sé si és el... Final d'any, sí, el juny, juliol. Sí, és l'últim acte que es fa, diguem, de tant temps. Llavors, això seria la vinculació amb comerç just, però en aquest cas Intermón continua treballant durant tot l'any, no solament ara ho recordem de que al costat del cafè del Teatre Escocès tenim aquesta botiga que podeu anar a visitar-la. Si no us la dono un tom, no esteu obligats a comprar, però moltes vegades no saps del què i si dones un tomet segurament que trobes alguna cosa que et sorprèn i dius, ai mira, no havia caigut, no? I saps perfectament doncs, que si aquesta bufanda que ve de l'Índia costa 15 euros, que és el que està marcat, és això, el valor que li ha ficat la persona que l'ha fet, i això també és molt important. Evidentment, si està fet a mà i en carinyo, costaria molt més, no? Però s'ha de signar un preu i a partir d'aquí doncs, comença a treballar. Què feu vosaltres habitualment durant l'any? Bueno, l'Intermón es divideix en el que és botiga, que ocupa la major part dels voluntaris, però a més tenim tot el que són els membres de campanyes en què ens dediquem a difondre les campanyes que porta a terme Intermón. Últimament ara hem acabat amb la campanya que era per pressionar a la cimera de Copenhague, que tots hem vist que no ha donat els resultats que volíem i que ens dona la raó de que realment s'ha de pressionar, i si la societat civil no pressiona i la ciutadania no pressiona i les organitzacions no governamentals no pressionen, no es tira endavant. I ara començarem una altra campanya que va més encaminada a pressionar el govern, ja que bueno, el govern espanyol és president de la Comunitat Europea, i pues, també perquè impulsi polítiques encaminades a erradicar la pobresa, a assolir els objectius del mil·lenni i a millorar tot el procés de Kyoto, que tenia que evolucionar a través de Copenhague, però que realment no ha evolucionat com es volia. Teniu feina a fer, Feina no s'acaba mai. Per cert, el tema d'erradicar la pobresa, clar, moltes vegades tenim sempre la mirada ficada en països que ho tenen molt complicat i difícil, però també ara, en aquest cas, al nostre país, a casa nostra, veïns nostres, doncs ho estan passant realment malament. Vosaltres també, des d'Intermón, ajudeu aquestes persones o hi ha altres entitats que es dediquen a això? Això són altres entitats. Són realitats igualment dures, però són realitats diferents. I són motius diferents i són arrels diferents. L'arrel del problema que hi ha a Somàlia no és el mateix que l'arrel del problema que hi ha al quart món, aquí a Europa. Evidentment, totes dramàtiques, però diferents. El comerç just seria una alternativa al comerç tradicional. Llavors, les causes de pobresa lligades a aquest comerç injust seria el que, no? Que tractaríem? Tractaríem més un comerç de tipus internacional, claro, no de casa nostra. Hi ha els projectes d'enguany, però ja no parlo de grans esdeveniments que moltes vegades s'escapen de les mans quan et parlen de cimeres, sinó les coses quotidianes de cada dia. A part d'estar al capdavant a la botiga, que com dèieu, que suposa també que deu ser un esforç, no? Perquè si teniu persones treballant i tot, no sé com funciona. Funciona com un comerç normal? No, és un voluntariat. Vull dir, les persones que estem allí atenent no cobren gens, estem perquè volem. I clar, això sí, segueix un horari que cal seguir perquè és una botiga que ha d'obrir matí tarda i bueno. I com us munteu això? Doncs tots. Avui toca un, avui no. Perquè clar, no deu ser fàcil, no, perquè ho esteu estudiant o esteu treballant també, no? Sí, sí. Teniu també altres obligacions. Sí, jo estic estudiant a Barcelona i llavors el meu torn és els dissabtes perquè és quan estic aquí. Què he d'estudiar? Ostres, he de trucar a la botiga que dic que aquest cap de setmana no baixo. No, realment és... Quanta gent teniu ara mateix a la botiga per fer aquests torns? Bueno, els voluntaris de Lleida són 47. La botiga, pues no sé, deu ocupar 30 o més, potser. Sí, sí. A mi m'agradaria de més dir que, a part de que Intermón és una de les entitats que més voluntaris de Lleida, una mica també la realitat social que tenim a Lleida, no? Que pot ser de 80 ONGs, que és molt, que dir que a Lleida hi ha 80 ONGs, el 75 o el 80% d'elles se mouen per voluntaris. És a dir, que clar, a vegades podem fer la reflexió, no? I, ostres, a Barcelona fan moltíssimes coses, potser aquí, pues, però bueno, és que aquí tots són voluntaris, la major part de la gent, i això és un esforç que implica que tothom, bueno, i més gent sensibilitzada, no? Perquè si estàs fent de voluntari és perquè estàs sensibilitzat amb la causa, i crec que també és algo que és important destacar, no? La ciutadania de Lleida, lo solidària que és. Clar, el Jaume ara ens està explicant que teniu 47 voluntaris, que si dius 47,
set voluntaris pot semblar poc, però clar, veient l'altra realitat i explicant la Sandra des del punt de vista de com es troben altres entitats, clar, parlem de gent que sigui sòcia, que pagui una quota o que vulgui estar sensibilitzat, però que doni allò, el canvi, vull dir que, per exemple, doncs com, fiquem l'exemple de la Clara, no? Però segurament que hi haurà molta gent que té obligacions, però que se sent satisfeta donant el seu temps, en aquest cas, a ficar-se davant de la botiga o fent qualsevol altra cosa, no? Clar, no deu ser fàcil. Ho pots fer durant un mes, allò, per sentir-te bé, per netejar-te una mica la consciència i dir, va, vaig a fer-ho, no? I soc voluntària, que guai. Però fer-ho sempre, clar, és cert o no? Perquè quan tu ho expliques i que diuen, ah, que és per guanyar-te unes teles, se deuen preguntar, o sí, no? Ja, no, no, la gent no ho entén. No, si no cobro, què? La meva padrina és la passada. Es van allà sense cobrar, no? Doncs pues sí, no sé. Salutacions a la padrina, Sara. Perquè una mica, si ens paguessin a nosaltres, aquest és un cost afegit més, llavors es veuria reflectit al preu dels productes, llavors encara serien una miqueta més cars, si és el cas, perquè no té per què ser. Aquesta fama de que moltes vegades el comerç és més car, no? Jo recomanaria a la gent també que es donés un tomb per la botiga, perquè a part de que hi ha moltíssimes coses que no ens podem imaginar, des de roba, hasta manteleries, coses que per fer un regal un dia normal, pues, o un aniversari, pots trobar milions de coses i que realment veuràs que últimament la visió dels preus ens està canviant molt, no? I diem 10 euros ens sembla car, però te'n vas a qualsevol altre lloc i te'n gastes 15. Llavors és recomanable passar i veure que els preus no són tant com... Teniu fidelitat a l'hora dels clients? La clienta està molt fidelitzada? O sí, són varietats? Són clients fidels. Sí, la veritat és que sí. Que com que està una mica amagada la botiga, si estigués jo que és al carrer Major, doncs passes i ai, mira, pam. No, no saps mai perquè el cacau... estava al carrer Cavallers. Durant quant de temps, Sandra, va estar oberta? Va estar més de 10 anys, més de 12. Sí, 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 va estar molt temps. També molt transitada, en aquest cas, no? Sí, passa que també de gent... Bueno, és que clar, a veure, quan no es coneix, tot costa, no? I dic, bueno, doncs has de pujar la pujada del carrer Cavallers. Bueno, vull dir que quan no és per una cosa, a vegades és per l'altra. Si la gent no ho coneix, no hi entres. Vosaltres com feu aquesta difusió perquè la gent conegui aquesta botiga? Bueno, fem actes, la Festa del Comerç just ja serveix per això, entrevistes com aquesta serveix per això, però és difícil, sí, arribar... La ubicació, no, clar, és una mica, no és molt comercial, però, bueno, el comerç just és molt de conscienciació, i la gent conscienciada, busca. En aquest sentit, busca el producte i va. Hi ha productes que es poden trobar a supermercats i grans magatzems, una petita, molt petita part. Però bueno, qui està interessat ho pot trobar fàcilment. A part del cafè i la xocolata, que són els productes estrella, què surt més? A veure, clar, els dissabtes, tu què és el que vens més?